I a la tercera divisió, fa uns minuts, el líder, el Poblense, ha perdut per 2-1 al municipal de Sant Francesc davant el Formentera. Ahir la jornada se va encetar en 6 partits. El Penya Ciutadella va encaixar la 8a derrota consecutiva ahir davant la Ferriolense. Que moments cuers, aquí no hi ha més. En tot i amb això la salvació està a 5 punts. La inexperiència i la joventut del Penya Ciutadella està passant factura a l'equip. Ahir Carlos Avançàs de Pere Badell al minut 9 en aprofitar una bona jugada de Tobal. Va ser l'única arribada dels menorquins. El Ferriolense domina i fruit d'això Jefferson al minut 62 empatar amb un fort xut. Poc després Dani era expulsat per doble groga. El Ferriolense aprofita la superioritat i al minut 81 Crespo feia l'1-2 i els 3 punts volaven cap a Mallorca. Jo com a entrenador és mantenir la llama aquesta viva d'aquests al·lots. Objectiu clar i senzill, ens hem de cap tipus de tapujos, 3 equipos per darrere nosaltres ho podem aconseguir. El Son Cladera és un altre equip amb problemes. Ahir però aconseguir un punt a Can Fetis. El Vinicelem va jugar una hora amb un jugador menys per l'expulsió de Miquel López. Però aconseguir avançar-se al minut 45 gràcies a Riqui. El 63 Colin empatà pels palmesans, però que va expulsat poc abans del final. El Constància va treballar a casa i això que començà comandant el marcador amb el gol de Javi Rodríguez al 47. Llavors arribà l'ofensiva del Sant Rafel. Randazzo al 52 empatà i en els darrers minuts els de Vicente Román noquejaren els inquers. Holanda al 81 i Arbeloa 4 minuts després fermaren el triomf pitius. El Llocetense se manté als llocs de play-off gràcies a la victòria per la mínima davant el Mercadal. Jaume Pasqual, al minut 40, va fer l'únic gol del partit. I qui continua ben a prop dels llocs de privilegi és el Felanitx. Ahir els de Jaume Mut empataren a un davant el Santa Catalina. Jaume avançà els visitants al minut 50. Un gol, però, que esperen els locals. Empatar José al 76 a la sortida d'un corna. Bon, anem amb un punt param i crec que no deixa satisfet a ningú, però almenys a nosaltres no m'on anem satisfets. El Santa Catalina es va fer a prop d'endur-se els 3 punts en dues ocasions claríssimes al final del partit. Ahir també es disputà el Collera 0, Esport les 2.